Jo també vull que l'Àlex Moner sigui el meu futur marit. Ok. Me n'he recordat d'una cosa de l'Instagram que es podia fer. O la gent... Hola, xutxets! Avui venim a parlar de les xarxes socials i com han canviat al llarg dels anys. Perquè nosaltres, quan érem adolescents, quan vam començar a tenir mòbil i tal, va ser quan vam fer el boom de les xarxes. Jo, la primera xarxa social que vaig tenir va ser el Facebook, però a partir d'aquí no hi ha hagut límit. I la manera en com interactuàvem amb les xarxes abans i el que significava penjar una foto o escriure un comentari o tenir un estat o no sé què, ha canviat molt i per tant ens encanta recordar... Sí. Anem a fer una mica, posar-nos nostàlgiques, parlar de això, com les fèiem servir, les coses que ara mateix ens fan massa gràcia, però que en aquell moment tenien moltíssima importància, ho eren tot. La gràcia i vergonya, també et diré, jo m'he mort... Vergonya a mi me la pela una mica. He entrat al meu Facebook per fer aquest exercici, per fer aquest vídeo. M'he mort. Bueno, ara ho veureu. Va, doncs vinga, comencem. Vale, jo vull dir que crec que la primera xarxa social que va existir va ser Facebook, perquè recordo les amigues de la meva classe que totes en tenien i a mi no em deixaven tenir Facebook. Per tant, no puc opinar massa del Facebook i no Facebook perquè és que ni podia entrar en el Facebook de la meva mare, ni jo podia fer-me un Facebook, ni res, perquè crec que no es podia, en principi. És que no es podia. No? O sigui, els meus pares tampoc ho deixaven, el que passa que ho vaig fer, perquè sí, igualment, sense que ho sapiguessin. I ho vaig fer a l'aula d'informàtica, me'n recordo perfectament, que em van ajudar i jo me'n recordo, el Facebook per mi era la meva xarxa social preferida i quan va entrar a l'Instagram, que després ja en parlarem, jo no volia fer-me Instagram, jo era fidel al Facebook i era una xarxa molt... És que a veure, expliqueu-me a mi com era el Facebook. Clar, no, el Facebook, o sigui, a mi va ser una eina que em va canviar la vida. Com a persona d'Argelaguer, vaig parar de ser una persona d'Argelaguer, bueno, ho seguia sent, òbviament, però vaig passar a ser una persona connectada amb el món i amb la gent que l'envoltava, i jo des de molt aviat a Facebook em vaig començar a posar com a grups de Facebook de fandoms, vale? I el principal en el que estava era Smilers Barcelona. És que ara no sé com es deia, però era com un tauler que la gent hi anava publicant coses, doncs el que tu volies, i publicaves, sobretot parlàvem doncs, de la Miley Cyrus, però parlàvem una mica en general de tot. Primera cosa vergonyosa que recordo que vaig fer en aquest grup és penjar un vídeo meu cantant una cançó de 50 sombres de Grey i posar, em podeu dir si canto bé, no sé què. No ho puc creure! Però que a sobre cantaries alguna de la Miley, no? No. Jo no vaig arribar gens en aquests punts. Jo simplement va ser com un boom molt heavy, perquè de cop podia parlar amb els meus amics, podia parlar amb gent que no coneixia, o sigui, ja el simple fet de parlar per mi era molt boig. I a part, penjaves fotos que te les curraves que flipes, perquè hi havia com la de perfil i després hi havia com la gran, n'hi havia com dos, i després també hi havia gent que feia comentaris rotllo Twitter, és que era com moltes xarxes alhora. Sí, era un mix de tot el que ha vingut. Hem de recordar el que hi havia més fort de tot, que era l'estat. O sigui, estat em refereixo a casat, divorciat, solter, això era lo fort també. Un petit parèntesis per dir que ara m'heu fet recordar que no va ser la meva primera xarxa social, perquè jo sóc un any més gran i jo vaig tenir Messenger. Per mi el Messenger va ser, o sigui, la hòstia en vinagre, i al Messenger també hi havia com això de que tu publicaves coses, veies la gent que estàvem actiu, i d'això el que més gràcia em fa quan ho recordo és les converses que teníem amb la gent. Hola, sense H, què tal, bé i tu, bé? DKP, de què parlem? No sé, treu tema, jo això ho feia al Gmail. Jo vaig passar de tenir Gmail i parlar amb els meus amics per Gmail, evidentment els de l'escola perquè era l'únic mail que tenia, o de cop tenir totes les altres xarxes. Vale, i després del tema de Facebook, he de dir que m'he volgut morir amb les captions, com es diu en català? Els peus de foto que posava en les fotos que penjava. Bueno, ja és clar. Us en faré un petit tastet, només us en llegeixo un. És un diàleg, ¿vale? Ai, sí, ja el sé. Ai. Vamos a darnos un tiempo. Vale, yo te doy las 4:30 y tú a mí no lo entiendes que se acabó. Pues voy a comprar más. ¿Estás loca? Por ti. Vale, això era el meu peu de foto. És que els peus de fotos eren molt curats en el sentit cutre, però vull dir que la gent... Estaves molt de rato a Pinterest, o no sé on te buscàvem les coses aquestes rares. No, jo ja sí que ho recordo. Com es deia allò? Tu depressió, no, com es deia?
memes tristes, aquells que eren en sí, negre. sí. Com es deia? No sé com es deien. Era algo com Sí, així. era algo Frases desmotivadores. Això, Sí. desmotivaciones. Desmotivaciones, O es algo deia. així, sí, Uau, quin record, desmotivaciones. Bueno, terrible. Jo us vull acabar ensenyant les meves pàgines, perquè jo ja era una bloguera. O sigui, tu per de tenir el teu perfil podies crear pàgines, vale? A Facebook. Doncs, una de les meves pàgines es deia Jo també vull que l'Àlex Moner sigui el meu futur marit. Ok? Després tenia dues pàgines que eren perquè de cop vaig decidir que volia escriure un llibre o una novel·la d'internet d'aquestes d'històries de Reddit. Una es deia La edad no importa, como si de verdad quieres a una persona. Després, Infinit, novel·la que us encantarà. Què? Després tenia una altra de l'Àlex Moner que es deia Àlex Moner, su pissarreta, t'estimo infinit. I després en tenia una de ben feminista, que és que m'encanta, que es deia Noies totes precioses. Yo! Això eren les això meves què era? pàgines que jo hi publicava Però coses. pàgines com? Eren com? Igual que tu pots tenir el teu perfil, doncs jo tenia les meves pàgines. I la gent et podia seguir la pàgina. Clar, i jo, per exemple, la d'Infinit novel·la, que us encantarà, penjar com fragments de la meva novel·la que òbviament no vaig acabar mai. Sabies tantes més coses que jo en aquell moment. No I sabia és res que de tot en això. aquestes- Jo simplement penjava fotos i parlava amb els meus amics. En l'edat digital, un any es nota molt perquè canvien Sí. molt les coses. I Bueno, clar, és que ni d'un em deixaven any, fer. el 2001 va tenir Messenger. Com? Poder algú. Molt poca gent. Ja, Jo no. ja. Jo no, la Però meva... jo crec que és la mateixa època que l'ASC. Obrim el Obrim meló. meló. Perquè com que és algo que la meva mare no tenia, per tant no podia saber que jo tenia ASC. Però va Ho venir deia. més tard, l'ASC. Va venir molt més tard. Jo crec que tan més tard no. Perquè jo ja sé que hi havia gent que tenia Facebook, però igualment estàvem a l'ASC. No, sí, era aprox mateixa època perquè En també el plan, grup de tau, fans de la Miley Ask va tot allà mateix. Sí. Però anem a parlar de l'Ask perquè és probablement la xarxa social més curiosa en la que crec que molts dels que estigueu veient aquest vídeo l'haureu fet servir en el seu moment. Jo és on I vaig sí, conèixer terrible. molts influencers que a dia d'avui són influencers. Es van fer influencers per l'ASC. De l'ASC no Doncs sé sí. on van passar, però... Bueno, El a Musical.ly. altres xarxes. Musical.ly, sí, o l'Insta? O No, l'Insta Musical.ly, directament. Insta i Snapchat. Però molts famosos d'ara són de l'ASC i del Musical.ly. I bàsicament l'Ask, pels que no sapigueu el que és, era com una plataforma que el mateix tu tenies el teu perfil i es basava en que la gent et feia preguntes. Anònimes. Podien no ser anònimes. anònimes o no. També et podies com autopreguntar Sí, a tu mateix, vull dir sí. que realment no hi havia necessitat de que te'n fessin. I tothom tenia com el seu perfil i es feia servir per coses com bastant Molt qüestionables. En Jo, plan... jo només vull dir el meu nom de l'ASC, que era Ona Swaggy, de Swag, perquè us imagineu una mica l'època. Jo crec que teníem això, uns 14 anys, Sí, Uah, és no que gaires aquesta- més. sí. Època swag total. Època swag, de sudaderes dope i aquest tipus de cosa. I jo me'n recordo que les preguntes que ens fèiem era digues els 3 nois més guapos del teu institut, i tu ho deies. Clar, però això O- encara, això és lo bo. Sí, després sí que rebies els leggings que portaves avui a l'hora del pati et quedaven massa malament. Coses d'aquest estil. I, evidentment, les respostes eren tu què m'has de dir, anònim? Jo recordo que algun cop on havíem entrat a posteriori en els nostres as, rotllo per mirar què ens esqueixàvem i tremendament criminal, en plan, Sí, sí. vergonya extrema, Molt, extrema, extrema. Però vull dir que venim d'un lloc on estàvem molt exposats, molt heavy, perquè a part de que en aquell moment era el Retrica, Va, Sí. obrim un altre meló. el Retrica era com Clar. un filtre que tu posaves a les teves fotos, Bueno, era- filtres molt diferents. Però no era un Les feies. filtre, era una aplicació que amb l'ordinador No, i amb el mòbil, jo em feia o amb fotos. el mòbil, Ah, sí, directament. és directament, clar, tu és feies veritat. amb l'efecte. Sí, directament et feies fotos amb uns efectes bastant estranys. Inserir molt, foto. Sí, molt taronges, molt d'uns colors que no queda bé, però en aquell moment era com No, era lo increïble. I a part del rètrica, vull que recordeu la cara. No, no és aquesta. És la cara que Sí. estava de moda. Sí. Ai, sí. Era cara de posar cara com de bebè. Però per això que al Retrica penjaves moltíssimes fotos, la gent no es pensava la foto. O sigui, vale, després anàvem a quedar per fer sessions de fotos, que també podrem parlar d'això. Sí. Però al Retrica tu et feies fotos i les penjaves En el directament. Rètrica.
Ara No, me'n recordo. en el Facebook. Ah, vale. O en la en el plataforma que tu Facebook volguessis, o però les on penjaves. No hi pensava, no estaves No. tant, saps? Després ja vam anar més a càmera de fotos, qui té El una càmera de sessioneo, fotos, i clar. vam fer un No, sessioneo és que parlem, sisplau, dels Però sessioneos. aquí sí que ja havia arribat l'Instagram. Vosaltres també ho penjàveu tot a Facebook? No. No, jo al Facebook tinc fotos de sessioneo. Un moment, parlem dels sessioneos, perquè era una cosa que era. Qui d'aquí, els seus pares, Clar, té una càmera. una càmera. Llavors s'ajuntava tothom amb qui tenia una càmera. Anaves a un camp, perquè els sessioneos es veien a camps. Dos versions. Camp amb palla o paret amb grafiti. Ah, també. Sí, ja les també paret casa amb grafiti. abandonada. Casa abandonada. Vibres així més Uau. tal. Fosques. A les sessions de fotos, la postura oficial, o sigui, n'hi havia moltes, vale? Però la de... No, i cama apoyant a la paret o a la bala, saps? La cama sí, enrere. així, però... Sí, mirant avall. Però clar, vull dir, en aquell moment tu penjaves una foto, tu feies una sessió de 100 i en penjaves una, o en penjaves 3, però en post diferents, Sí, no clar, eren clar. com ara, saps que tu fas un recap i en penges 40, no es podia fer això. O sigui, Increïble. jo per mi a aquesta edat ja ha com avançat, saps? Ja tenim més aviat 16 anys, quan potser fem això de les fotos, els sessioneos 15-16, i jo per mi hi havia l'Instagram, que em dedicava com a penjar selfies del Retrica o fotos rotllo d'aquest estil de sí. sessioneo, i llavors hi havia l'Snapchat, que eren les històries d'ara d'Instagram, doncs eren de l'Snapchat, i era com la versió més de nit. Més de parlar quan estaves a la teva habitació, perquè els xats que Més podies guarra. parlar, bàsicament, eren marranades. Confessions, també. Sí. Clar, coses que sabies que Sí. marxaven, que no Sí. es podia fer És una mica captura... com el Close Friends d'ara, Sí, podria sí, ser, sí, però, totalment. saps? Es penjaven moltes coses rotllo de festa, perquè Sí. era com vídeos de festa, perquè després se'n anaven. I tinc dels copies de les meves sessions d'Instagram, eren de l'estil aquestes que tu posaves en el Facebook. Jo tinc alguna de no tires piedras a mi tejado si el tuyo es de cristal. També són d'aquest estil de... D'intens. O, aunque pueda, no quiero vivir sin ti. És que acabo de recordar que jo crec que posava directament frases romàntiques para poner en Sí, una foto. sí. O frases tristes, Així és, saps? anava. Literalment com era així, Frases romàntiques, frases de desamor. Sí. Després ja més endavant va venir la moda com de posar trossos de cançons. Sí. Sí, Però això també, al principi sí. era com més això. I en aquesta mateixa època, una altra cosa que es feia era etiquetar el màxim número de no me'n persones. recordava d'això. O sigui, el màxim. Hi havia diferents coses. Si eres una foto teva sola, doncs a mi m'envoltava la gent més important, que 4 o 5, saps? No ens passem. A baix, qui t'havia fet la foto. I en una cantonada, la resta de persones fins al màxim, que crec que eren unes Sí. 20. Sí. Sí, es podia fer de maneres molt diferents, però sí que Això si criminal. tu no estaves allà, tu eres un desheredat, o sigui, Sí. a tu la vida et anava com el cul si aquella persona no et posava. I és que jo me'n recordo que posava a penya que ens havíem vist 2 vegades, i que potser parlàvem, però que era d'un No, altre però institut, sí. però era simplement... Era el que es portava. Era el que es portava, i es portava això. I tornant al tema de l'Snapchat, o sigui, jo ho recordo massa pels filtres, sobretot el filtre del gos. Oh, sí. O sigui, el filtre del gos va bueno, ser clar. una cosa Sí. que, o sigui, literal tothom té una foto amb el filtre del gos. Penjada a l'Instagram. A part, és que no sé què tenia aquest filtre. I de l'Snapchat em sembla exageradament curiós que després, amb els anys viatjant pel món, he descobert que hi ha països que a dia d'avui fan Sí. servir l'Snapchat com a la seva xarxa, com el WhatsApp. Sí. Com la seva xarxa per parlar amb els Sobretot seus a Amèrica amics. i així, no? Sí, Amèrica, aquests llocs, que és força, Molt és que fort, nosaltres molt ho vam fort. deixar estar perquè Instagram va Completament. agafar els stories, que era l'únic que tenia Snapchat, els stories, i me'n recordo massa d'un dia a la piscina, Sí, en plan, jo també recordo al igual aquell. Instagram fa stories, vaya còpia de l'Snapchat, no sé què. I que tothom va començar a penjar stories posant no a les històries d'Instagram, vaya merda, Visca l'Snapchat. visca l'Snapchat, això és una còpia. Estàvem molt indignades, va haver-hi una vaga de històries d'Instagram fins que ja tothom es va sumar al carro de l'Instagram. I amb tot això arribem en aquesta mateixa època a una xarxa que a dia d'avui fem servir molt, però de manera molt diferent, que és el WhatsApp. O sigui, els codis ètics i de comportament que Aquí tenia hem fet un el salt temporal WhatsApp. molt gran, perquè quan ja hi havia No. Insta, i tant, Però tampoc estem anant amb ordre. ja, però vull dir, perquè la gent ho entengui, abans de fer servir l'Insta era quan hi havia aquests codis ètics i totes les coses, perquè no podíem veure tantes però coses. jo crec que a Aprox mateixa època. O sigui, és quan un estem any o dos abans. abans.
Ja, però per mi hi ha un canvi bastant gran. Bueno, és igual, parlem del WhatsApp. El WhatsApp era una cosa molt boja, perquè és que, clar, ara és normalitzat, tu parles amb els teus amics, parles amb qui et dona la gana, però és que en aquell moment no ho era, i de cop podies fer grups, i en un grup parlar de coses, tenies, i a part, moltíssims xats, i parlaves amb moltíssima gent, Sí, o sigui, moltíssima gent. molta gent. I després hi havia una cosa al WhatsApp que era la foto de perfil, que era importantíssima perquè hi havia gent que no tenia altres xarxes i si tu et canviaves la foto era una cosa molt boja i la gent t'obria i t'es creia i deia oh, que guapa, no Sí. sé quantos. I ara una cosa que a mi m'ha sorprès molt és que ara es porta molt no tenir foto de perfil. Bueno, i en aquell moment què volia Per dir? això Si anava. no tenies foto de perfil o et posaves una foto de perfil Se t'ha mort el negre... gos, directament. No, ho has Algo- deixat amb el no, nòvio. sí, però bueno, T'has algo molt enfadat greu. amb una amiga. Gens greu, No, gens gens greu. Gens greu. O molt greu, Eren bueno. tonteries. era perquè Discussió amb un volies que amic. tothom. Clar, volies que et preguntessin, estàs bé? Igual que un punt a l'estat. Clar, un punt clar. a l'estat, discussió amb un amic, el noi que t'agrada no t'ha fet cas, etc. No, perquè això es va treure. Abans es deia estat. I de l'estat va passar a la descripció, que és el que hi ha ara. I la Però gent el va deixar de mateix, fer. no? Sí, però la gent no ho va deixar de treure perquè es va treure en un moment i després es va posar la descripció, però en un moment va deixar d'haver-hi estat. I l'estat era no la recordo. descripció, la sinopsis de la teva vida, com estava. Tu tenies els teus millors amics, amb els que andaus, Clar, és els que nòvios això és un tenies, altre. una frase... Tenies com tots els noms, perquè cada amistat tenia un nom. Sí. Per exemple, Ona i Joana, doncs poder ens dèiem Ojo, m'ho acabo d'inventar, Ona ara hi Sister. posaves Ojo 23 perquè tal i un cor blau. Sugus, Bueno, vestits, ja. magdalena, Teníeu noms, és veritat. xocolata blanca... Jo tenia coses d'aquest estil. Xoco 21, cor. I anaven per ordre de prioritats a la teva vida. O sigui, jo el que tinc al record del WhatsApp és de mirar la llista de contactes, per això veies si algú s'havia tret la foto de perfil, si algú se l'havia canviada, si algú havia canviat l'estat, o sigui, es veia tot. I tu anaves mirant i anaves veient a tothom. I de cop veies un estat que havia canviat. I I deies, entraves "Oh, què i ha deies, passat?" "Oh, s'ho ha deixat amb el nòvio, oh, s'ha enfadat amb la seva amiga. Bueno, jo estava obsessionada amb el WhatsApp. Enviar-te la foto i per mi I en treure-te mirar- era... M'ha passat una merda. Te- La També gent sabia moltes coses de la, La vida teva dels altres. última connexió, o sigui, jo estava Sí, loca estava per mirar obsessionada. aquest no m'ha contestat i la seva última connexió és no sé quina hora, no sé què. Quan ho van treure ho vaig agrair tant, perquè quin estrès també que tothom ho veiés. La meva última connexió. Jo encara la I tinc. que ara sembla tan fort. com que estem molt exposats a les xarxes i tal, però és que realment jo crec que com ho estàvem abans, no ho estem. Ni de Ara la gent conya. no explica res, o sigui, no diu on va, on deixa... Allà abans penjàvem, o anem a dinar aquí, pengem. I post. Me n'he recordat d'una cosa de l'Instagram que es podia fer, que Què? ara no es pot, i és que tu podies veure aquí els teus amics o la gent del teu voltant posaven me gusta i aquí podies veure si algú que tenia nòvio estava posant likes a una altra noia que no tenia per què posar-li likes i coses molt boges. Era massa fort, Era o sigui, molt tenies fort. la teva safata de notificacions i al costat La dels altres. la que veies que feia tothom. O És sigui, que era mira molt allà, boig. era un marro absolut. Molt, Era tot molt marro, heavy. tot No marro. recordava això. Però això era Era el millor. fortíssim. A més, veies qui ha començat a seguir aquí, però de cop veies que aquella persona de la teva classe havia estat posant likes a totes les publicacions de tal altra persona. No, Era no, molt mortal, fort. mortal, Era molt mortal. fort. I ara I ho la penjàvem gent d'aquesta normal. edat, rotllo, la gent que té l'edat que teníem nosaltres amb l'Instagram 16, 17, 18, el que tenen és compte privado, Sí. que no hi ha Res. cap publicació màxim, alguna Una història destacada, però i a part d'això tenen la seva compte encara més privado, que seria com Tenen tres o una quatre, compte de close friends, que allà sí que alguns hi publiquen coses, però vull dir, que és això que deies en comparació, privacitat. I es fan forts que no se'ls hi veu la cara. Nosaltres ensenyàvem molt la cara. Però tot el hate, tot, tot. tot. En canvi ara no, és com... Igualment, necessito fer un salt temporal perquè me n'he oblidat d'una de les primeres coses que crec que també és una xarxa social i tinc molt el record d'estar tu i jo no a la biblioteca de Besalú fent els deures en una edat molt, en plan 12-13 anys, molt petites, i mirar vídeos de YouTube de l'Auronplay reaccionant a altres vídeos que és que ens partíem el cul. Totalment. I la pobra Fina de la biblioteca no ens parava de renyar.
I vídeos d'en Remi Gallard, Oi, sí. que, buah, o sigui, època Clar, és que daurada del YouTube. YouTube per mi era sincerament. riure. No era com ara que hi ha podcast, és que hi ha sèries pràcticament a YouTube. No, eren vídeos de riure, Eren de memes. riure, passar-t'ho bé. O de trucs, perquè jo havia seguit molt a una noia, que és que no sé si es deia Yuya o Sí. alguna així. Què parlem així? Sí, que parlava com una veu molt aguda i feia com trucs de coses o... Bueno, de manualitats. rotllo manualitats. No sé, era xulíssim. Hola, la Sí, és de Yuya, YouTube. totalment. I també, aprox en aquest temps, jo el que vaig tenir, que és que em moriria de la vergonya si entrés, és un extremadament revolucionari Twitter. O sigui, Ui, jo el no, meu Twitter. Twitter, jo estava loco. O sigui, em vaig fer Twitter en la meva època més, que ho segueixo sent, però en plan extrem, feminista, revolucionària, que just, jo què sé, estava estudiant història, tenia una nòvia, era com super revolucionària a la vida. Sort que un dia, quan vaig créixer una mica més, vaig decidir posar en privat aquell Twitter, perquè, o sigui, tinc alguns records de coses que hi publicava, i en plan, és que coses molt extremes de aquest penjat, i aquest mort, i aquest li tallaré els ous, i coses molt extremes de lo que ara es diria woke. Doncs això, però en plan, extrem. No, terrible Twitter, sort que no em vau tenir, perquè és que res de bo. No. Res de bo. Jo per mi el màxim era l'Snapchat, després l'Instagram, abans era No, moltíssim. publicacions, per això que deia la Núria, en plan, anem a dinar, publicació. Sortim del col·le, ens fem unes fotos al Rítrica, publicació. I ja està. Molt menys pensat. Sí. O sigui, ara es busca fer vídeos i tornar com a fer les coses no pensades, cosa que hi ha molt de pensament i molt de curro a darrere, i abans es feien les coses i es penjaven. Era literalment, em faig un selfie i el penjo. També perquè Ja. era una cosa molt És nova i jo normal, crec que sí. no pensaves com Clar. gens amb O això es quedarà sí. publicat aquí com per sempre, no sé què. Eres molt petit, no pensaves com uah, aquesta frase, que guai. D'aquí 10 anys em moriré de la vergonya. Clar, no pensaves, saps, en És que aquestes coses. és la innocència de les xarxes quan van néixer. No, i també, quan ja érem una mica més grans, jo me'n recordo molt de veure la gent més gran del nostre poble, ciutat Ai, i ai. tal, que tenien 20 anys, literalment. Per tant, Això és nosaltres molt què en bo. teníem? 14, 15. 15 o por ahí. I ells es feien fotos, rotllo, que feien el boomerang, rotllo... Com foto de pares, una Sí, mica. i nosaltres ens n'enreiem d'aquesta gent, en plan, mira el post-tu 20 anys. Era com la frase, saps? El post-tu 20 anys. Que jo penso que ara mateix la gent que té 13, 14, 15, 16 Segur que se també. n'enriuen màxim de nosaltres perquè deuen dir fan pena, Fan posto 20 fan anys. post-tu 20 anys. Uah, és molt bo que ens enriéssim de la gent de 20 anys dient el posto de 20 Jo anys no, i ara en eh? tenim 25. I, per últim, de tot el que tenia apuntat, diré que nosaltres també vam tenir presència. Això crec que algun cop ho hem explicat. A YouTube. En plan, l'Ona i jo ens havíem creat un compte de YouTube que es deia Broccoli is Over. Tenim com 3 o 4 vídeos, crec que 3. I... Volíem ser youtubers. I bueno, que si mai us avorriu i voleu veure una cosa molt... no sé ni com descriure-ho, podeu buscar Broccoli is Over i trobareu els nostres inicis. Bueno, Sí, ja se mortal. sabia, però no anirien els trets. Ja està, no? Fins aquí. I si no quedarà... Me n'he deixat un encara el Pixel R. Vosaltres no editàveu collages Sí, clar, amb el clar. Pixel R. Que, en fi, que al final això ens quedarà com a record, perquè jo crec que com 50 anys o amb 40 no ens en recordarem de tot No, no, això no, que no. fèiem Ja. i com interactuàvem. I ve de saber el món com estarà, i aviam què es penjarà i les xarxes socials que hi haurà. I a veure què pensem del que fem Nenes, ara. perdó, és que se'm Clar. van acudint coses. El xat roulette. Ah, ja, El un xat altre dia, un altre roulette. dia. És que anem tard, hem de marxar. Jo no sé què era el xat. El xat El roulette, xat allò que et roulette. connectaves i de cop amb algú de qualsevol lloc del món. De vídeo. Ai, sí, sí, sí. És que era un parèntesis final per parlar del xat El xat roulette. roulette, Massa fort, És que massa el xat fort. roulette el vam descobrir pels youtubers que feien xat roulette i després, per tant, tu feies xat roulette i hi havia un altre, que no era xat Sí. roulette, que, bueno, homes grans fent-se i tu Quin allà, horror, quin amb la horror. que teníem, Bueno, mira, sort que algunes coses han canviat. Sí, sort. En definitiva, Sí, realment no sí. sé si ha perquè canviat està- tot, vull dir, aquestes coses existeixen encara. ja no es fan Els servir. nens de 15 anys no es posen al xat roulette a mirar. Jo crec que no. Fan altres coses. Bueno, no sé si teniu 15 anys, Sí. comenteu-nos a veure si feu xat roulette. Ja, o les coses Vale. que fem, perquè jo crec que hi ha tantes coses que ja se'ns han anat de les mans i no podem controlar de la gent que fa. Va, i si ens comenteu altres coses podem parlar-ne, perquè segur que ens recordeu altres moments, o potser us direm, som massa joves per això, o som massa grans per això.
Així que res, poseu like, subscriviu-vos i comenteu si algú juga al Club Penguin. Oh! Recordat! O el Boom Bang! El Boom! Home, Els Sims, poc els se'n parla. Sims. El Jabo, primeres xarxes socials, que fort. Adéu, xutxets!